No som al gener, però ahir tocava celebrar Sant Sebastià. Els Premis per Excel·lència a la ciutat de Palma varen tenir lloc a un escenari de luxe, al Castell de Bellver. En la conducció a l'hora amena i reivindicativa de dos periodistes, Irene Sala i Jordi Julià, les dones varen ser les grans protagonistes de la vetllada. Totes aquestes dones que molts d'homes al llarg de la història han pogut cultivar les arts i també el pensament. Exacte, moltes dones han millorat la nostra societat, però han quedat, per desgràcia, en l'oblit. El Premi Ciutat de Palma de Novel·la ha estat per a Miquel Orrach per 7 dies. Un de poesia per Albert García Elena per El coure sota el Hudson. El d'art visual per a Gonzalo Elvira per Somnis. El de còmic per a Gonzalo Aeneas i Enric Pujades per les Olimpiades del Sofrimiento. El de música per a Joana Gomila i Laia Vallès. El d'art escèniques per col·lectiu Banana Ros per l'obra Guaret. A més, també va haver-hi dones premiades, Núria Abad i Marta Hierro pel documental Dorotea i el mio tragus. Malgrat la importància que van tenir les seves investigacions científiques, doncs va quedar en el més absolut oblit quan va morir, i llavors aquest premi ve a recolzar el nostre documental. I també Laura Jurado, Premi d'Investigació per Gitanos, història itinerant d'una ciutat. I aquest premi, bueno, ha vengut com un reconeixement i com un suport molt gran a poder-la seguir i a finalitzar-la ja en gran format, és a dir, amb molta més cobertura, amb molta més ajuda. Els premis habituals se van afegir dos més. El de gastronomia, però també Borbona. Moltíssimes de dones anònimes que han estat les verdaderes transmissores del nostre patrimoni gastronòmic. I el de periodisme, per al programa Zoom d'aquesta casa. Però volíem defugir de tot el renou polític i mediàtic, intentar anar a cercar testimonis precisament d'aquests abusos. La interpretació de la Balanguera va ser la cirereta d'un vespre que va conjugar alhora la cultura i la reivindicació feminista.